high on pressure to help me crystallize. Aquest projecte perquè, bueno, ens feia molta il·lusió, no?, participar al concurs, ja que crec, jo personalment, que és un tema que ens afecta a tothom, per igual, ja siguem homes o dones, no? És un tema d'actualitat i bastant important. Bueno, menja't els estereotips. Jo sóc el, diguem, el nòvio, no?, paper protagonista estel·lar, el nòvio, i diguem que sóc el que trenca una mica, no?, l'estereotip, que és l'objectiu de la campanya, de trencar l'estereotip, de no ha cuinat la dona, ha cuinat jo, he sigut jo qui ha cuinat. I a veure, segur que sortirà bé. ¿Qué tal, Eli? ¿Cómo estás? Bien, nada, aquí de rodaje, que de hecho yo venía para ser un personaje y ahora me han hecho un cambio y me estoy aquí mentalizando de mi nuevo papel. Y bueno, aunque es sábado, voy a tener que madrugar, todo sea por esta causa, ¿no? Así que bien, feliz. No, sí. Sí, Dios. A casa cuido yo.